Fins a 650 militars s'han desplegat a la demarcació de Tarragona en l'operació Eagle Eye. Es tracta d'un desplegament que reuneix els exèrcits de terra, mar i aigua. Les maniobres han començat aquest dilluns i s'acabaran divendres. Des de l'aeroport de Reus es traslladaran les ordres a les tropes del Golf de Lleó, on es desenvolupa l'operació sota la direcció del Mando de Defensa i Operaciones Aèries. De fet, es preveu que el dia de major activitat sigui dijous, moment en el qual també rebrà la visita de la ministra de Defensa, Maria Dolores de Cospedal. Els comandaments han assegurat, però, que l'operació no té cap relació amb la situació política del país. Tenemos desplegados medio de los tres ejércitos, por eso es una actividad conjunta. Hay medio de la Armada, hay una fragata, hay medio de ejército de tierra con diferentes sistemas de tiro de artillería antiaérea y, por supuesto, tenemos diferentes sistemas del ejército del aire con diferentes aviones, radares, sensores. Mira, en realidad estas actividades se planean de un año para otro. De hecho, a estas alturas ya está cerrada la agenda para el año que viene, con lo cual, como puede comprender, no ha habido ninguna relación causa-efecto. Les maniobres busquen coordinar els diferents exèrcits i posar especial atenció a la seguretat aèria. Alguns dels punts claus per a protegir són l'aeroport de Reus i el port de Tarragona, durant a terme diversos exercicis per simular un atac i formar els seus militars. ¿Quién va a ser esa amenaza? La recreamos con las unidades del Ejército del Aire. El resto de unidades de caza o transporte serán F-18 de la base aérea de Albacete, de Zaragoza, Eurofighter de la base aérea de Morón, que se desplegarán en la base aérea de Son San Juan. Tendremos 101 de la Academia y de Salamanca. El desplegament s'ha dut a terme en diferents punts del Baix Camp i del Tarragonès. Alguns d'ells estan la Mussara, Tarragona o fins i tot Vilaseca.